Ibuprofeno... no. Amoxicil·lina... tampoc. Estic farta d'aquests medicaments del nou ordre que no serveixen de res. Ja ho sé. No hi ha res que no es pugui curar amb una bona tassa de te. A veure qui tenim a la xarxa. Sí, la Lynx ha activat la placa base i ja tenim comunicacions privades. Però per què no dona senyals de vida? I endavant, on és? Aquí, al meu K1, hi passen coses estranyes. Últimament, els únics ocells que s'hi poden veure són els fastigosos corbs. I no puc denunciar-ho. Si els del no localitzen la meva ubicació, m'obligaran a traslladar-me al districte central. Necessito un expert en ornitologia. Vaig a informar-me.